A la Rambla no es poden obrir durant els propers 12 mesos noves botigues, bars, restaurants ni hotels. L'Ajuntament ha decidit suspendre la concessió de noves llicències al passeig, una aturada que, segons asseguren, no és fruit de la improvisació. Portem mesos i mesos estudiant, tenint les idees clares de què volem fer, que són les Rambles atractives, però que tingui en compte no només la gent que hi ve en plan turístic, necessitem que la gent que hi viu pues també hi pugui viure bé i tingui els serveis que necessiten. Per la Rambla hi passen anualment 100 milions de persones. La gran afluència de visitants, així com el gran nombre d'establiments comercials orientats al turisme, són aspectes que als comerciants els agradaria que canviessin. L'ideal és una mica endreçar-ho i que no hi hagi una concentració d'un tipus d'oferta majoritària, sobretot a restauració. Buscar la normativa per afavorir, sense perjudicar a ningú, amb tota la igualtat que s'hagi de fer, però afavorir una mica la protecció del comerç tradicional. Els veïns també creuen que la zona està massificada i esperen millores per poder gaudir del passeig. Una Rambla com la que hi havia fa uns quants anys, amb uns comerços que no faci vergonya, perquè n'hi ha uns quants que realment en fa, i que s'hi pugui passejar, perquè el que està passant actualment és que hi ha una sobreexplotació de la Rambla. L'Ajuntament vol tenir enllestit al desembre un pla d'usos específic per a la Rambla, un projecte que no serà fàcil perquè queda poc temps per consensuar entre veïns, comerciants i partits polítics quin model de passeig es vol.